Hola. Vaig a parlar un poquet sobre el fàstic. El fàstic com a emoció bàsica. Les emocions bàsiques, bàsicament, són l'alegria, la tristor, la ira, el fàstic i la por. I un poc, jo diria que la sorpresa, l'emoció, que n'hi ha psicòlegs que no estan d'acord en incloure-la perquè és molt ínfima, no saben si considerar-la emoció. Com gestionar aquesta emoció, com gestionar el fàstic? Hi ha dos tipus de fàstic. El fàstic social, diguem, el que sentim per cert tipus de persones o que no ens agraden, perquè siga, perquè ens han fet mal, perquè són persones que no es porten bé, que és carinyet, o perquè som intolerants. Això tindrien que fer-nos-ho mirar. I bé, després, què és carinyet? Després del fàstic, que li tenim a coses que no ens agraden, no? Què és carinyet? Com el bròcoli, les lentilles, els cigrons. N'hi ha molta gent que li té fàstic als bitxos, als insectes, aranyes, panderoles, quin fàstic. Per tant, com gestionar aquesta emoció? Mesura, igual que totes, en mesura. Ser capaços de que no se'ns vagi de les mans, de ficar-la en el seu lloc, o sigui, que tinguem un nivell de fàstic a les coses mesurat, que no ens afecte. Per exemple, imagineu que no suportem a una veïna, però la tenim que veure a 2x3, doncs haurem de tolerar-la. O imaginem-nos que no suportem, jo què sé, els mosquits o les mosques, i ara ve l'estiu. Té que ser, què passa, carinyet? Què és? Bàsicament és això, el que no me resulta tan desagradable com per a no suportar-ho. De fet, hi ha un pensament irracional, el no suportar algo. Realment ho podem suportar pràcticament tot, menys que ens caigui una vaca damunt. La resta ho podem suportar. Per tant, quan una persona diu «Ai, no suporto això!», no és de veres. Som més forts des que pareix, o des que moltes vegades ens donem aquest crèdit. I no podem limitar-nos en que «Ai, no suporte». I bé, fins així el vídeo sobre el fàstic. Espero que no vos hagi donat fàstic. Espero que vos hagi resultat interessant. I bé, vaig a atendre a este patito. Adeu. Què digueu? La sorpresa és una emoció o no? Jo crec que no. Seria super ràpid un vídeo sobre la sorpresa. Seria en plan, la sorpresa és això. Ja. Sorpresa.